Més coses. Aquesta setmana serà ben tranquil·la per al Palma Futsal. L'equip de Juanito ha recuperat la quarta plaça de la classificació i ara podrà fer un petit parèntesi a la Lliga, que s'atura per mor dels compromisos de seleccions. Un impàs que el club ha aprofitat per anunciar la tornada de Pope. El jove jugador mallorquí es posarà a les ordres de Juanito després d'haver estat cedit aquesta temporada al Puertollano de segona divisió. El club vol apostar per gent de la casa, ara que necessita reforçar la plantilla després de la greu lesió d'Atos. Pope es un jugador con ADN Palma Futsal, es un jugador comprometido, es un jugador de carácter, es un jugador que fuera de la pista es un chico tímido, pero en el campo compite i va al límite. Per això aposten per jo també, perquè Toni ja ha passat per totes les bases de Manacor fins a Palma, a Palma Futsal. I bueno, sí, demostrar del primer entrenador, com he dit, donar-ho tot i demostrar que puc estar aquí, menys si posem opció de qualque minut.